Mi abuelo va ser fusilat el 9 de maig de 1940 i està en la fossa 114 de Paterna. Estem en el procés encara de varen traure 176 cossos i estem intentant recopilar i veure a qui podem recuperar. I a més, quan jo vaig entrar en l'Ajuntament de Benajever, van vindre familiars i em van dir, per favor, si podia ajudar-los a buscar els familiars que havien sigut allí fusellats en l'any 47. Vaig començar a parlar amb la gent major del poble. La gent major me va dir on estaven exactament en el cementeri, perquè ahir, anys antes, havia vingut el programa de Paco Lobatón, de Quién sabe dónde, per a intentar buscar-lo també. I l'Ajuntament que n'hi havia en aquell entonces li digué que estava en un racó per a que acabara i se n'anara, però no estaven allà. Vaig averiguar també, entonces el succés és el 18 de març de l'any 47, els guerrilleros, els maquis, intenten parar un autobús d'Autorres que venia de Madrid a València el 18 de març en el Barranco del Rubio, ahí a la eixida de Requena. Allí la Guàrdia Civil ja ho sabia, tenen una refrega, i aquesta refrega va que se'n van fugint a Xera per la muntanya, de Xera fugint arriben a Benajever, en Benajever els amaguen en una casa que n'hi havia en l'aldea de Nieva, allí estan amagats dos guerrillers 2 dies, al final n'hi ha un xubatasso, a aquests dos els agarren, es maten la Guàrdia Civil allí, però després, pensant-se que podia haver-ne més encara, agarren a 6 presos polítics que no eren maquis, que estaven en les obres del Pantano, i se porten a la part d'Ala, que allí hi havia un campament guerriller, pensant-se que allí podia haver més maquis. Com no n'hi hagueren maquis quan arribaren allí, perquè havien pegat a fugir ja, els agarraren a aquests 6 i els 2 que havien matat, i els 6 els fusilaren en la porta del cementeri de Benajever. Es fusilaren allí i després, a raïs de lo que te digo, que me varen dir els familiars, varem averiguar, vaig parlar amb 2 persones majors del poble, me va dir on estaven les tombes perquè els havien obligat a cavar-les i les obliguérem. Una fundació del Partit Comunista Argentino va presentar una demanda en el Tribunal Penal de la Haia perquè entenia que havíem obert 3 cossos sense autorització judicial i sense haver presentat un jutge. Menys mal que el jutge estava autoritzat, ens autoritzava i farem el que tocava. A més, el que estava dient també, és dir, allí en Benajever, des de l'any 41 fins a l'any 47, n'hi hagueren 770 presos polítics, entre ells el propi enginyer que havia fet la presa per acabar de construir el Pantano. Hem recuperat, gràcies a una subvenció de la Diputació de València, el calabós que n'hi havia allí, és visitable, estan visitant-lo xavals i xavales d'institut, de Sant Antoni de Benajever i d'altres instituts, i també hi ha aquella gent major d'associacions de València, al voltant de la ciutat, que volen comprovar què era allò. Sí, allí hem fet un xicotet memorial. Quan vàrem recuperar els cossos, varen traure l'ADN dels 8 familiars, 3 familiars varen demanar emportar-se-los a Landete, a Bunyol i a Mislata, i els altres, els familiars, decidiren que es quedaren allí. Entonces, en les seues caixes identificats estan allí, es posaren en el mateix lloc on estava la tumba i davant de l'Ajuntament farem un mausoleu en el nom de les 8 persones que van ser assassinades allí el 26 de març del 47. Posaren en marxa el primer barreno, les obres continuen des de l'any 36-37, es paren per la guerra i en el 41 és quan Franco decidís portar els presos polítics i estigueren acabar la presa en l'any 54. Però del 41 al 47 és quan hi hagueren presos polítics allí, acabant aquesta presa que s'havia començat en l'any 32. És una presa que es deia Blasco Ibáñez i que es començat en la Segona República. El cementeri vell del poble vell està inundat, com tot. Quan feren les cases, feren les 16 cases, feren l'església, feren l'Ajuntament, feren l'escola i feren el cementeri. I a partir del 45-46 ja es començaren a enterrar allí. Entonces, en la part de l'esquerra on estaven enterrats la gent del poble i quan entres al cementeri de Benajever estan a la part dreta, allí en 2 fosses estaven els 4 cossos i 4 cossos. No, tot el que n'hi havia franquista allí, que era el que estava en la presa, l'Àguila, el Yugo, el discurs de Franco i tot això la pròpia Confederació ho va llevar tot.